Bé, bon vespre a tothom. Començarem puntuals i només dir que aquest acte l'hem acollit les seccions de Ciències de l'Educació i les seccions de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques amb molt de gust, però l'ànima, la que ens ha fet el pont, ha estat la companya d'entitat, consòcia, la Carme Puyol, que serà qui farà la presentació del doctor Carles Bastons, professor de la filòleg i professor de la Universitat de Barcelona, que va ser company de l'Angeleta Ferrer Sensat, sí, i que doncs, hem pogut contactar i poder fer aquest acte que estem molt contents de poder-ho acollir amb aquesta tribuna del Centre de Lectura. Jo no em vull entretenir més amb un preàmbul d'entrada, només dic que agraeixo un altre cop a la Carme Puyol i a la presidenta de la secció de Ciències de l'Educació, la Betlem Oriol, que també està d'ànima i té relacions d'amistat amb en Carles Bastons, de que puguem fer aquesta conferència i que estiguem avui aquí per parlar d'una persona d'una gran qualitat. I jo només dic que el títol és Angeleta Ferrer Sensat, 1904-1992, pedagoga i catedràtica de Ciències Naturals, que no ho posa al full trimestral, sinó com ho ha indicat en Carles Bastons, perquè els instituts de Reus, Mataró i Barcelona, perquè l'assignatura és una assignatura important. En aquesta casa estem acostumats a fer actes relatius a les arts, a la literatura, aspectes a la música, aspectes de la cultura molt significats, però també tenim en valor el que és la ciència. La ciència també forma part de la cultura, del que és una visió global de la cultura, i que una pedagoga de primera magnitud, com l'Angeleta Ferrés, hagués desenvolupat la seva tasca pedagògica en el camp de les ciències, doncs també és un element positiu que estem molt satisfets de poder-ne parlar avui aquí. Sense més preàmbuls, passo la paraula a la consòcia Carme Puyol, que ens farà la presentació del conferenciant. Gràcies, Joaquim. Bé, bona tarda a tothom, gràcies per acompanyar-nos. Perquè avui, dia 30 de novembre, avui precisament, s'acompleixen 25 anys de la mort d'Angeleta Ferrer Sensat. Vam escollir la data precisament amb aquesta intenció. I amb la presència de Carles Bastons per parlar d'aquesta gran dona i pedagoga, tenim la voluntat de retre homenatge a la professora que passà per l'Institut de Reus, una experiència de la qual ella sempre en parlava amb delit. El seu mestratge a la nostra ciutat va deixar una petjada indeleble, ho comentaven fa dos minuts dos exalumnes. Perquè, és que ara agafo les paraules que m'acaben de dir, ens va deixar penjada, ens va deixar, és a dir, no només no va passar d'una forma indiferent per l'institut, sinó que va deixar absolutament un llegat i un llegat molt positiu entre tots els seus alumnes. Vaig conèixer el doctor Carles Bastons en un indret que tots dos estimem molt i molt. Jo cercava llibres que em parlessin de la biografia i de l'autobiografia com a gènere literari i com a mètode històric. I amb la voluntat de lliurar dos llibres de caire biogràfic i memorialístic que havia treballat. L'espai no és altre que la unitat d'estudis biogràfics, un espai ubicat a l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, que té una biblioteca magnífica, especialitzada precisament en estudis de biografies i autobiografies. Allí vaig trobar l'acolliment de la professora Anna Cavaller, especialista en literatura espanyola i responsable de la unitat i també del seu arxiu biblioteca. L'atzar, benevolent, va voler que aquest mateix dia Carles Bastons també acudís a la biblioteca i que el bon fer de la professora Anna Cavaller ens presentés. La conversa va fluir immediatament amb el Carles
i es va adreçar, com no podia ser d'altra manera, a parlar de les biografies en què havíem treballat, l'entorn hi convidava. I d'aquella conversa vam descobrir que en la nostra trajectòria hi havia un personatge que ens unia, l'Angeleta Ferrer i Sensat. Jo l'havia treballada dins a l'edició Miralls de Lluna, Dones en els espais urbans de Reus, a l'any 2008, i el doctor Carles Bastons hi estava treballant. Vam compartir dades, vam recordar els forts vincles d'Angeleta Ferrer amb la nostra ciutat i, mirant dates, vam veure que s'esqueia els 25 anys de la mort de la docent. I allà mateix ja vam trenar aquest acte d'avui. El nostre convidat compta amb una llarga i brillant trajectòria professional com a docent i com a autor de 250 publicacions, fets que m'obliguen a fer-ne una succinta relació. Per tant, Carles, no em tinguis en compte allò que de ben segur em deixaré al tinter. Carles Bastons i Vivanco ha estat catedràtic d'institut des de 1974 al 2012 i cap de Departament de Llengua i Literatura Castellanes a l'IES Jaume Balmes de Barcelona. La seva passió pedagògica el va portar també a coordinar la matèria didàctica de la llengua i literatura castellanes dins els cursos del CAP, a l'ICE de la Universitat de Barcelona, entre els anys 1983 i 2009. Es va doctorar en Filologia Catalana amb la tesi Unamuno i la cultura catalana, 1896-1906, a l'any 1991. Les seves publicacions tenen diferents focus. Si la didàctica de la llengua i els treballs per a diversos diccionaris en són dos de destacables, la figura d'Unamuno i la seva relació amb Catalunya n'és una altra de ben remarcable. Esmentem l'obra Joan Maragall i Miguel d'Unamuno, Una amistat paradigmàtica, el 2006, publicada el 2006, i en la seva participació en congressos han estat múltiples les seves aportacions, sempre ha portat la llengua i la cultura catalana arreu, enfatitzant les relacions entre intel·lectuals castellans i catalans. Vull afegir que havien estat molt freqüents i molt fructíferes en altres temps, fet que ara potser trobem en manca. Les revistes Serra d'Or, Revista d'Occidente, Revista de Catalunya, Ínsula, Càtedra Nova, entre d'altres, han publicat i publiquen els seus treballs. I en el seu afany de comunicació i de difusió ha donat múltiples conferències arreu de la nostra geografia catalana i ha participat activament en diversos congressos per terres d'Espanya, a França i també per països asiàtics, fent valuoses aportacions sobre els temes que més coneix i que han estat a l'eix de la seva vida. Ha exercit com a historiador amb els treballs al voltant de les històries de l'Institut Jaume Balmes de Barcelona i de l'Institut Ramon Muntaner de Figueres. Una gran passió de Carles Bastons és la biografia. I en aquest gènere híbrid entre la història i la literatura, s'ha especialitzat en trajectòries vitals de catedràtics i professors d'instituts i d'universitat. Fem esment d'alguns i d'algunes: Àngels Anglada, Antoni Maria Margarit, Pere Bosch Gimpera, Fabià Estapé, Joaquim Xirau, Hermenegildo Giner de los Ríos, Josep Pallach, Ramon Oteo, molt nostre, Joaquim Moles, Ramon Reig, Isabel Vila i la que avui us presentarem, Angeleta Ferrer i Sensat. Fa 5 anys que la seva vida laboral i administrativa ha canviat d'estatus. Ara dedica tot el seu temps a les mateixes passions que abans del 2012 i ho fa fidel a la seva vocació docent, d'investigador i de biògraf, amb la mateixa intensitat, amb la mateixa professionalitat, abocant tots els seus coneixements i lliurant tot el seu bagatge cultural de forma compromesa i infatigable.
Tot seguit tindrem l'ocasió d'escoltar-lo precisament en una de les seves darreres recerques. Dir-vos que la nostra ciutat manté el record d'Angeleta Ferrer i Sensat a través del premi que porta el seu nom i que convoca l'Ajuntament de Reus des de 1999. És un guardó que estimula i premia la recerca, la innovació, l'excel·lència i l'emprenedoria pedagògiques. També es fa present el seu record dins de la xarxa urbana, ja que tenim un carrer dedicat a Angeleta Ferrer i Sensat. Reitero, doncs, que aquest acte vol ser un renovat pacte de memòria vers Angeleta Ferrer Sensat. Vol ser una nova mostra d'homenatge i reconeixement a la seva tasca pedagògica. Us deixo, doncs, amb Carles Bastons. Bon vespre. Se sent bé? Bé, en primer lloc, moltes gràcies, Carme, moltes gràcies, Centre Lectura. Per mi és un plaer estar en aquesta casa perquè tinc antecedents. El meu pare va ser professor en temps de la República de l'Institut Vila-seca. La família de la meva dona també és de Reus i pràcticament d'una ciutat que me l'estimo molt, per tant, moltes gràcies. I tal com s'ha dit, els 25 anys del traspàs de l'Angeleta, avui, no? Justament els 25 anys. Per començar, voldria esmentar tres frases d'ella que figuren a totes les seves, els seus comentaris. El camí d'anar a l'escola cada dia és diferent. L'educació és més obra d'amor que de ciència i no hi ha res tan difícil i interessant com descobrir i formar la persona humana. El que farà més per Catalunya serà el més bon educador dels seus fills. Amor, respecte i desinterès podrien donar masses ciutadanes educades i lliures. Començo amb aquestes tres situacions per situar-la i avançar ja una mica el seu tarannà, forjat ja des de petita, al costat de la seva mare, Rosa Sensat, que ella com a alumna anava a l'Escola Municipal del Bosc, després a l'Institut Ara Balmes, que en aquell moment ell deia Tècnico General perquè no havia cap més a Barcelona, i que estava el catedràtic Hermenegildo Giner de Ríos, germà de Francisco Giner de la institució. Segurament per raons d'edat no devien coincidir, perquè si l'Angeleta va néixer l'any 4, doncs va estudiar el batxillerat cap a l'any 12, 14, 18, i l'Hermenegildo es va jubilar l'any 18. Però segur que va viure una mica aquell esperit de la institució libre de l'any 76 a Madrid, i que l'institut, a través de Hermenegildo, doncs va fer seu, no? Per tant, aquests són els primers anys. La seva infantesa i primers anys d'escolaritat, ella mateixa ho diu, nascuda al Masnou, com sa mare, fou alumna del Bosc i ja ella ja comença a parlar. Les aficions naturalistes em venen dels meus pares, gent senzilla i sòbria, que foren uns enamorats de la natura i pels quals era un plaer i un descans espiritual passar les hores de lleure al camp i sempre que podien viatjar per conèixer món. La meva mare havia viscut l'ambient del mar. En tota la seva vida professional, tant a les normals com a l'escola primària, organitzava sempre sortides de deixebles per fer-los sentir la bellesa imponderable del nostre món i el desig de conèixer-lo i estudiar-lo científicament. Jo tenia 10 anys quan es va inaugurar l'escola del Bosc de Montjuïc, escola sempre en contacte amb l'aire lliure, en contacte amb la natura, on sols hi havia uns senzills pavellons de refugi per quan feia mal temps. Respirant a ple pulmó l'aire pur, el sol o l'ombra dels arbres fou una cosa enlluernadora, que per força havia de produir en tots nosaltres una emoció i un emborratxament de desig de conèixer i estimar aquell medi natural. Amb els ulls ben oberts ens agradava de contemplar aquell món desconegut que ens omplia l'ànima i els sentits, el silenci, el sol, el vent, la pluja i les imatges sempre canviants que ens colpien dels ulls ens donaven un benestar i una felicitat inenarrables. Aquell món era meravellós, obsessionat, obsessionant i calmant alhora. Va estudiar, com hem dit, a l'institut i ben aviat es decantà cap a la docència des d'una vocació incombustible que li va durar fins a la seva mort, no? Ella diu també, soc filla de mestre i neta de mestre. No sé si vaig néixer amb vocació o si la vaig adquirir a casa meva. Sempre he sentit parlar de l'escola. Es fa mestre primer, llicenciada en Ciències Naturals l'any 1926,
i la seva petjada va quedar marcada en el centre d'institut per on va passar, com veurem, com a pedagoga i com a professora, i farem un recorregut pel seu currículum. No? Acabada la llicenciatura, entro de professora a la universitat, ajudant a la càtedra de zoografia d'articulats, alhora que Alexandre Galí, el gran pedagog, que havia creat l'Escola Blanquerna, m'encarrega de les ciències i la biologia dels estudis de batxillerat. Va tornar ja com a professora a l'Institut Jaume Balmes, però no he trobat gaire informació, malgrat haver estat jo 28 anys a l'Institut, no? Però com a ajudant gratuït de classes pràctiques dels darrers cursos, cursos 1928, 1929, 29-30, 30-31. Però en principi no queda gaire documentació d'aquest pas, encara com a professora interina de pràctiques. I llavors entrem ja en el grup fonamental, el seu contacte amb l'Escola de la Generalitat, l'Institut d'Escola, que es va fundar a la República l'any 31, en el Parc, no? Ella mateixa també, torno a assumir les seves paraules, ella diu: jo vaig anar a l'Institut d'Escola com a professora complementària, que eren penenes llavors. El doctor Estalella va anar a la universitat i va cercar professors entre els estudiants que acabaven o que ja havien acabat feia poc. Els degans de les facultats li donaren unes llistes. Jo havia treballat també a Blanquerna, us ho explicaré. La meva mare volia que fes el doctorat, però per això havia d'anar-me'n a Madrid. Sabeu que en aquella època els doctorats no es podien fer a Madrid. Aleshores, per aquells temps vaig començar a tenir febrícules i dolor, i com no m'acabava de trobar bé, em vaig quedar a Barcelona. Va ser llavors quan l'Alexandre Galí li va dir a la meva mare: Rosa, necessito l'Angeleta que vingui a Blanquerna. I vaig anar amb la Fustagueres, la seva amiga. Suposo, doncs, que després el senyor Galí va parlar de mi al doctor Estalella. M'hi vaig abocar sense reserves. Abans potser convé una mica saber una mica aquest fil conductor que hi ha des de la institució llibre de l'any 1876 amb l'Institut d'Escola. Us llegiré tres o quatre principis pedagògics, perquè tal com ha dit la Carme, la pedagogia també jo la porto, i a mesura que ella parlava, jo pensava en el meu interior, potser són llavors o gotes que em van quedar de l'Angeleta Ferrer, no? Ja veureu que al final vaig poder coincidir 5 anys amb ella, i jo crec que aquest sentiment i aquesta vocació docent la dec molt amb ella, no? D'aquests principis, que segurament els coneixeu, deia la institució libre, pretende despertar el interés de sus alumnos hacia una amplia cultura general, múltiplemente orientada, procurará que se asimilen aquel todo de conocimientos, humanidades. Si le importa forjar el pensamiento como órgano de la investigación racional y de la ciencia, no le interesan menos la salud y la higiene, el decoro personal y el vigor físico, la corrección de hábitos y maneras. Trabajo intelectual sobrio e intenso, juego corporal al aire libre, larga y frecuente intimidad con la naturaleza y con el arte, absoluta protesta en cuanto a disciplina moral y vigilancia contra el sistema corrupto de exámenes, de emulación, de premios y castigos. Aspira a que sus alumnos puedan servirse pronto y ampliamente de los libros como fuente capital de cultura, pero no emplea los llamados de texto ni las lecciones de memoria, por creer que todo ello contribuye a petrificar el espíritu y a mecanizar el trabajo de clase, donde la función del maestro ha de consistir en despertar y mantener vivo el interés del niño, excitando su pensamiento, sugiriendo cuestiones y nuevos puntos de vista, enseñando a razonar con rigor y a resumir con claridad y precisión los resultados. Això en castellà des de Madrid, i els podíem traslladar a Barcelona. No? I ara, en els principis de l'Institut d'Escola, que trobarem en els llibres estudiats, per exemple, per Salvador Domènech, molt interessant el llibre, la formació del seu esperit, la de l'alumne, el modelat de la seva ànima per tal que esdevingui sensible i forta, treballada i lliure, solament per donar-li en plena adolescència l'Institut d'Escola. Vitalitzar la classe. Aquestes tres paraules ens ho diuen tot, car elles ens assenyalen quines coses hem d'arrabassar, les momificades, les maquillades, les falses, i quines hem de mantenir e introduir les vives, les palpitants, les veritables. L'Institut d'Escola procura que s'assimilin aquell conjunt de coneixements que són el tot d'una cultura, el que dèiem abans, la cultura global, la cultura d'humanitats. L'Institut d'Escola li importarà ajudar a pensar. L'ideal de l'Institut d'Escola no és saber, sinó educar, no és informar, sinó formar. L'Institut d'Escola seguirà l'orientació donada al de Madrid. Joc a l'aire lliure, acuradament dirigit i de més. El treball intel·lectual a les aules sobre i intens. Res d'exàmens, de premis i càstigs, d'emulacions vanes i corruptores. I vida a les aules com a llar, com a la llar, i confiança íntima entre professors i alumnes. Res de llibres de text ni de repeticions de memòria. Ella mateixa també ho diu.
Dins les normes constitucionals d'aquests centres, s'entenen l'Institut d'Escola, coeducació, supressió d'exàmens, de llibres de text, de qualificacions, premis i càstigs, el noi és lector en tot moment i respecta la seva manera de ser, la llibertat d'actuació, la seva llengua, les vocacions, treballa individualment i també col·lectivament en col·laboració amb els companys i mestres. La matrícula era gairebé gratuïta. Companys i instintes professors d'aquella època de la República, sens dubte que se'ls va fer seus, i per exemple podem esmentar Antoni Pla de Geografia i Història, que després estigui aquí a Reus, Emília Fustagueres, la primera catedràtica de Ciències Naturals de tot l'estat espanyol, Enric Baguer de Geografia i Història, Guillem Díaz Plaja de Llengua i Literatura, que bon semblant al mam, Eduard Valentí de Llatí, que va passar per aquest institut aquí a Reus. En aquella institució tan paradigmàtica va fer el rodatge acadèmic la nostra protagonista d'avui i posava en pràctica tot avançant-se entomant els principis pedagògics que venien de la institució Libre d'Ensenyança, impulsant la renovació pedagògica, ideals actuals com són els de la intertextualitat, interdisciplinaritat, transversalitat, globalitat de coneixement. Alumnes destacats foren, entre altres, que tots coneixem, Oriol Boigues, Maria Aurelia Campmany, Maria Cardús, la dona del doctor Badia Margarit, Joan Casulleres, Jordi Maragall, el fill del poeta, Marta Mata. Ella tenia un protagonisme en l'organigrama, era la mà dreta del doctor Estalella, arribà a ser sotsdirectora, no solament per la confiança que el doctor Estalella disposava en ella, sinó sobretot per les seves excepcionals qualitats humanes, professionals i d'empatia vers l'alumnat. Coordinava l'etapa de primària i secundària. Fou com una germana gran de l'alumnat amb uns trets molt específics. Tot de la ubicuïtat, empatia i dinamisme, saber guanyar-se l'alumnat. Com a professora de Ciències Naturals, també ella mateixa ens ha deixat uns textos que són prou eloqüents. A l'Institut d'Escola teníem la natura al davant a mans plenes, que l'Institut d'Escola està en el parc de la Ciutadella, el que ara és l'Institut Verdaguer. Per tant, es feia difícil seguir la pauta d'un llibre, el que hem dit abans, els llibres una mica raconats. Seguíem el que teníem al davant, la natura, el ritme estacional, el que ens oferia d'urgència l'entorn. Per a les classes de Ciències Naturals, tot el parc de la Ciutadella era nostre, atès que l'Institut d'Escola es trobava enfront del Parlament, dintre del recinte del parc. Els jardiners ens portaven tot el que necessitéssim. Els museus es flanquejaven lliurement. L'entrada, només de dir que els nois anaven tots sols al Museu de Ciències Naturals sense mestre. Avisàvem des de l'Institut d'Escola que anirien els alumnes i aquests feien el recorregut pel seu compte. Es tractava de fer-los responsables de la seva actuació. Va ser la professora més dinàmica i emprenedora d'aquesta matèria. Abans havia estat adscrita al Museu de Ciències Naturals amb la finalitat d'orientar els mestres sobre la didàctica de les ciències naturals. I he trobat també uns quants comentaris d'alumnes de l'Institut d'Escola, una mica dins de casa diríem l'anonimat, era l'ànima de l'Institut d'Escola de la Generalitat. Era una meravella, era tan rígida com el doctor Estalella, però no es notava. Era un argent viu, com el mercuri, era una persona molt dinàmica, inquieta, activa i vivaç. Era el braç dret i executor del doctor Estalella, era una mena de motor que ho impulsava tot. Era el verdader ídol de tot l'alumnat, era l'amiga, la companya de tots els alumnes, de manera especial pels més grans. No hi ha dubte que amb els dos Estalella formaven una parella irrepetible. L'Angeleta tenia pocs defectes, alguns potser, però eren una mil·lèsima de les seves excel·lències. La senyora Angeleta Ferrer em feia de protectora, disculpant les meves trapelleries, que no eren més que això. O del mateix Salvador Domènech, en el llibre L'Institut d'Escola i el doctor Estalella, també marca uns trets que llavors han anat repetint el seu pas per Reus, per Mataró i per Barcelona. Pocs docents ha tingut el país en l'ensenyament secundari que hagi sabut transmetre al mateix temps ciència i civilitat d'una manera tan planera, natural i plena de rigor. Excel·lent professional de l'educació, dona d'immensa bagatge científic, d'intel·ligència pràctica i destresa artística, musical i pictòrica. Podia improvisar en l'estudi i la planificació docent perquè portava al darrere tota aquesta constel·lació de capacitats i habilitats. Sense ser-ne conscient, esdevingué una pionera del que avui anomenem educació ambiental. És una etapa closa per l'any civil, guerra civil, però seguim la seva trajectòria. I aviat ja, abans d'arribar a l'Institut de Reus, primer va passar momentàniament per l'Institut Verdaguer Milà, curiosament, el període de la guerra, anys foscos per tots i de tot,
I, per exemple, eluden, ho he trobat fotocopiat en un llibre d'actes, eluden de setembre de l'any 38, se l'anomena encargada de curso interina, tot en castellà, en aquella època, encargada de curso interina de ciències naturales en l'Instituto Nacional de Ciència Mèdia, Milà i Fontanals de Barcelona, con el sueldo de 5.000 pesetas anuales. Esta designación solo tendrá efecto para el curso 38-39. Estando en suspenso las actividades docentes del Instituto Milà i Fontanals y por disposición del rector de la Universidad de Barcelona, a fecha de 6 de marzo del 39, adscrita provisionalmente al Instituto Nacional de Enseñanza Verdaguer en el desempeño del cargo expresado anteriormente, habiendo tomado posesión del mismo con fecha 7 de marzo del 39 y desempeñando desde ese día y sin interrupción la función docente que le ha sido encomendada. En el periodo de la guerra, descubréis aquesta informació tan minsa. Va haver de tornar a fer oposició perquè li van anul·lar les primeres i la van enviar a l'Institut Isabel la Catòlica, que va ser encarregada de curs durant 2 anys, el curs 1940-1941. I amb això ja arribem a Reus i ha sigut un plaer per mi, abans de continuar, poder saludar personalment exalumnes de l'Angeleta, que suposo que rubricaran i tot el que jo pugui dir, i elles encara podien dir més en directe. Jo podré parlar de l'infanta Isabel perquè vaig estar 5 anys amb ella, però el contacte directe amb ella a Reus, crec que les protagonistes són les persones que ens acompanyen i que per molts anys puguin encara gaudir del record de l'Angeleta. No? El curs 42-43, actualment, bueno, ella va arribar al Gaudí, que ara es diu Salvador Vilaseca, com sabeu, fruit de la diàspora per imposició franquista que inicià l'excel·lent col·lectiu de professorat procedents de la República. Uns cap a Seu d'Urgell, els altres cap a Figueres, els altres cap a Tortosa, els altres cap a Reus. I donem-li una vegada més la paraula. Transcorria l'any 41 quan vaig prendre possessió de la càtedra d'Història Natural a l'Institut de Reus. No començava en aquell moment la meva vida professional. A Barcelona havia actuat ja a la Universitat, a l'Institut Balmes, a la secció de segon ensenyament a l'Escola Blanquerna i a l'Institut d'Escola de la Generalitat de Catalunya. A Madrid em traslladaren l'any 40 a l'Institut Isabel la Catòlica. En arribar a Reus, el senyor Caixés, que suposo que alguns de vosaltres me recordeu, director del centre, em presentà els companys, em portà a visitar la casa pels amplis corredors i els claustres d'aquell edifici conventual, que encara manté el mateix edifici, no? Aquí al costat de la parròquia de Sant Francesc, que invitava a la contemplació i a l'estudi, a mostrar el saló d'actes, les aules, amb els seients en graderia i, per fi, el Museu d'Història Nacional incorporat a la meva càtedra i que havia de ser el meu feu. Us haig de dir que vaig quedar impressionada fortament a la vista d'aquella dependència. Tota una ala de l'edifici, de parets emblanquinades i altíssimes voltes, era plena amb gran professió d'animals dissecats, en la seva majoria serps, aus i petits mamífers allotjats en vitrines laterals, altres, els de grans dimensions, al centre de la sala sobre pedestals i damunt les vitrines centrals a dues vessants plenes de coral·laris, moluscos i també de minerals i roques. Era una col·lecció magnífica, extraordinària, un veritable museu que no crec que posseïssin gaires més instituts d'Espanya. Vaig quedar perplexa. L'existència d'aquella sala em va fer pensar que allò suposava un concepte diferent al que jo tenia de l'ensenyament de la ciència de la natura, basat en l'observació directa dels éssers vius, l'estudi de la seva biologia, de les relacions ecològiques d'interdependència entre ells i el medi que els envolta. Allò representava uns coneixements de classificació de treball sistemàtic, memorístic. Cada exemplar portava l'etiqueta del nom científic i dels vulgars, i els nois possiblement s'aprenien amb gran afició la nomenclatura genèrica i específica en llatí, però tenia sens dubte un valor didàctic. Vaig adonar-me que em trobava a l'Institut de Reus amb grans possibilitats de fer una gestió excepcional. Per una banda, tenia els avantatges d'un institut rural, m'imagino que en aquella època potser no estava tan urbanitzat la zona aquesta que torno a dir, la parròquia de Sant Francesc, l'institut, el carrer Balme, no ho sé, sincerament, però això ho podeu matisar vosaltres. L'institut rural en plena natura i per l'altra un museu al meu abast. I això fou. Les muntanyes al camp, els conreus als masos, les granges avícoles, les platges de Salou i Cambrils, que recorríem constantment, ens proporcionaven material a mans plenes i temes d'observació i estudi per a un ensenyament viu de la natura. El museu ens proporcionava material inestroncable per al coneixement dels éssers que no podien tenir a l'abast. I encara afegim un parell d'anècdotes que figuren al llibre.
que potser els exalumnes recordaran, el perfum dels cinamons i l'altre la revitalització d'un cor de conill, que potser com a cirurgians van poder fer reviure un conill. No? Això ho trobareu en el llibre El primer centenari de l'Institut d'Ensenyament Mitjà de Reus, publicat l'any 76. I acaba tot dient, i així podria fer-vos reviure tants moments d'excursions, festes, homenatges, publicacions, representacions teatrals, de cançons i danses, d'un cor a quatre veus, on tot tant disfrutàvem i que constitueixen vius records de la meva joventut i del meu mestratge, de la meva fervorosa convivència amb la gent de Reus. Recordo amb emoció la ciutat i el seu institut, Reus, població inquieta, amb grans aspiracions de treball i de renovació, fa que m'incorpori a la tasca il·lusionada. Una vegada més, un dels eixos vertebradors del segment educatiu era la vinculació de l'alumnat al medi, el coneixement del territori urbà i rural de l'entorn més proper. Encara darrerament he trobat un comentari molt ponderatiu en el qual es reconeix el que va suposar l'arribada de l'Angeleta Ferrer a Reus. L'Institut de Reus, amb l'arribada de professors represaliats, com Àngels Ferrer, Sensat, o Eduard Valentí Fiol, es va convertir en un dels millors de Catalunya. Us podeu sentir orgullosos d'aquest comentari. Certament, aquest col·lectiu de professors i professores represaliats dignificaran el centre i li donaran prestigi. Només cal pensar en professors de la categoria humana intel·lectual de Joaquim Saura, Llengua i Literatura Espanyola, Manel Balàs de Grec, Antoni Pla, Geografia i Història, tots en algun curs o més d'un professors de l'Institut de Reus. Quina va ser la pervivència d'ella una vegada va deixar Reus? Doncs va tenir molts vincles i tingueren molta solidesa, va tornar diverses vegades per assistir a actes de celebració, per exemple l'any 76. Des de 1999 hi ha el Premi Angeleta Ferrer Sensat, convocat per l'Ajuntament, que té per objectiu estimular la recerca i la renovació pedagògica. No he pogut comprovar, encara es convoca aquest premi? Es convoca encara aquest premi? Doncs perfecte, no? Molt bé. I no, que permet conèixer, reconèixer i difondre la tasca d'ensenyament de tot el país compromesos amb aquesta voluntat de renovació i recerca. Des del 31 de maig de l'any 2006 té un carrer, gràcies que puc saber el llibre que va editar la bona amiga Carme. Arribem a Mataró, que es deia COPEM, el Centre Oficial de Patronat d'Ensenyament Mitjà. Actualment Alexandre Satorres, que porta el nom del seu marit, amb l'afany d'apropar-se a Barcelona, crear l'any 58 l'Institut de Mataró, en aquell moment Centre Oficial Patronat d'Ensenyança Mèdia. Disposem també del seu testimoni autobiogràfic i diu, l'any 1958, creats els centres de patronat, organismes mixtes, estat, ajuntament, el meu marit, Alexandre Satorres i jo, passem a fundar el de Mataró. Som ben acollits, ens hi dediquem apassionadament, el COPEM esdevé aviat una brasa viva que pren en el cor de tots, la ciutat, els mestres i els deixebles, pocs alumnes, primer curs, i austeritat als mitjans de tota mena. Sembla que tornem a començar un institut d'escola com el del Parc. El centre creix ràpidament i de forma clara i luminosa es converteix en un nucli de treball, espiritualitat i ben fer. Totes les activitats en totes escoles repeteixen i, malgrat les traves oficials dels exàmens, sense una baixa, el centre passa a ser l'Institut de Mataró, estem contents i som feliços. Els anys de Mataró ens són entranyables. A la mort del meu marit, l'Institut de Mataró porta el seu nom. També comentari de diversos alumnes, d'un metge. L'Angeleta Ferrer era dinàmica, vital, bellugadissa, entusiasta i encoratjadora i enraonadora, capaç d'engrescar-se i engrescar l'alumne en múltiples projectes. Professora de ciències naturals, irradiava il·lusió i semblava gaudir constantment de la vida. Les seves classes eren didàctiques, prioritzava el pràctic sobre el memorístic i molts experimentaven una nova sensació que era la il·lusió d'avui. Avui toca ciències naturals, doncs anem a classe de l'Angeleta Ferrer. I d'un altre, d'un polític amb càrrec municipal a Mataró, ella i el seu marit formaren una generació d'estudiants alliberats de rutinització i saturats d'ideals, que avui encara els admiren i recorden. El seu mestratge i el seu nom han quedat íntimament vinculats amb tots els seus companys de professió, exdeixebles i nombrosos amistats mataronines, amb tots els quals el seu record encara es viu permanent. Mataró té molt que agrair, i això ho palesen i fem constar amb l'admiració, afecte i estima que en realitat es mereix. I encara un tercer testimoni, primer alumna de l'Infanta i després presidenta de l'Institut Municipal d'Educació, que diu, i és per mi especialment emotiu recordar aquests fets perquè jo mateixa, entre els anys 69 i 74, vaig ser alumna de l'Angeleta Ferrer en aquest institut de la Verneda, i ara fem un salt i anem a la Verneda. Vaig aprendre el batxillerat de Ciències amb els seus mètodes i amb la seva sensibilitat. Per aquesta raó puc entendre molt i molt l'aire fresc que podia representar per a Mataró iniciar aquests ensenyaments mitjans de la mà d'aquests dos grans pedagogs.
Una altra iniciativa de l'Institut Satorres, que també diu molt a favor de l'Angeleta, la seva generositat. Seria injust acabar aquesta il·lusió a la seva fecunda i fructífera estada a Mataró sense fer referència a una de tantes obres benefactores de l'Angeleta. Va crear unes beques conegudes amb el nom de beques Satorres, instituïdes l'any 78, tot coincidint, ironies del destí, amb que jo formava part de l'equip directiu i un any més tard en seria el director. Van ser els interessos generats per 1 milió de pessetes destinades a alumnos estudiosos, encara que ella pot en castellà, alumnos estudiosos i dignos de l'Institut Nacional d'Ensenyança Mèdia Alejandro Satorres. Es van concedir sempre en les condicions que havia estipulat l'Angeleta. Duraren el curs 79-80 fins al 2004-2005, perquè es va acabar ja amb 1 milió de pessetes. Heus aquí una mostra més de l'efecte de l'Angeleta per l'Institut de Mataró, però va ser sobretot un testimoni de la seva generositat i el seu interès perquè tothom pogués accedir a l'educació. Sobre aquestes beques, també una professora en parla. Recordo una persona eufòrica, una dona plena d'entusiasme, amb uns ulls plens d'alegria, quan ens explicava a un grup d'alumnes de l'Infanta Isabel a Barcelona que aquell dia havia d'anar a Mataró a fer una cosa molt especial, havia de posar en marxa les beques Satorres. Ens va explicar que el seu marit i ella no havien tingut fills i part del patrimoni que disposava volia donar en forma de beques per a alumnes que fossin brillants en els estudis, però que necessitessin ajuda econòmica. S'otorgarien cada curs fins que s'esgotés el fons destinat a aquell fi. Ens ho va explicar amb tanta emoció que encara és avui que ho recordo. L'Angeleta Ferrer, una extraordinària persona, professora i directora, sempre va voler premiar els bons estudiants i en el nostre institut tenia el costum de regalar-nos llibres als alumnes que més ens esforçàvem en el curs. Era una treballadora incansable, preparant les classes sortides a la natura, dossiers per viatges, cursets de ceràmica i fins i tot en horari extraescolar ens feia ella mateixa classes de català voluntària. I justament el testimoni d'aquesta persona, primer alumna de l'Angeleta a l'Institut Infant Isabel, després professora, que declara obertament que per ella la millor beca ha estat poder treballar als Satorres. Això m'introdueix la darrera etapa professional de l'Angeleta Ferrer, els anys seus a l'Infant Isabel, però i la meva implicació lligada a una prèvia coneixença, que són 4 moments en els que jo, per casualitat, entro una mica com un protagonista sense treure ni un bril en el protagonisme de l'Angeleta. No? El curs 68-70, la meva arribada a l'Infanta i, poso entre cometes, taxista, ara veureu per què. Quan la vaig conèixer em va semblar des del primer moment una persona molt planera, senzilla, generosa. Recordo, i això em permet establir ponts entre l'Infanta Isabel i els Satorres, que les darreries del curs 69-70 em demanà, per la confiança que ens teníem i derivada de l'amistat familiar, si la podia acompanyar a Mataró, ja que s'inaugurava oficialment el nou edifici de l'Avinguda Velòdrom. Vaig acceptar de molt bon grat i, a part de compartir la solemnitat i emotivitat d'aquell acte acadèmic, em va sobtar i impactar una frase d'un alt càrrec ministerial, si no recordo malament, Ángeles Galindo, que va dir «Nada ni nadie puede parar la nueva ley de educación», la del ministre Villar Palasí, aquella que va portar el Bupicou i va acabar amb el batxillerat elemental, batxillerat superior i preuniversitari. La visita per mi va ser una promoció. Qui podia imaginar que arribaria a l'octubre de l'any 77 com a catedràtic de Llengua i Literatura Espanyola i 2 cursos més tard serà el director. Segon episodi, curs 77-78, la meva incorporació al centre de Mataró. En incorporar-me al centre vaig comprovar un excel·lent clima de treball, de rigor, de serietat, d'esforç, heredat del pas de l'Angeleta i el seu marit, de responsabilitat en tota la comunitat educativa, professorat, alumnat, pas i pares. A més, bon rendiment acadèmic, vaig intentar seguir aplicant criteris pedagògics que havia observat a l'Infanta Isabel i que a la vegada venien de l'Institut d'Escola i fins i tot de més lluny, de l'Institut Libre Ensenyança, creada el 76. Voluntat de servei, rebuig dels manuals i de les lliçons magistrals, formació integral, respecte vers els alumnes, ensenyar-los a raonar, a discórrer, a pensar, a reflexionar, a respectar i gaudir de la natura, principis pedagògics que arriben dissortadament i política malbaratats i manipulats fins avui, si no esbiaixats o manipulats injustament. Tercer episodi, curs 79-80, jo com a director del Satorres. Recordo alguns fets que tingueren la seva importància. El primer, amb gran càrrega emotiva i de gratitud, vaig pensar que fora interessant que l'Angeleta Ferrer, ja jubilada, inaugurés el curs 79-80. Així, el 4 d'octubre del 79, fer la inauguració del curs, el senyor director. En aquell acte vaig posar en valor uns trets que ara, amb emoció, em permeto recuperar i recordar. Dinamisme vital, inquietud juvenívola, tant esperit jove com interès pels joves, generositat il·limitada, entusiasme per la natura, modèstia i senzillesa de tracte, càlida humanització del binomi docència-discència.
acceptar bon grat i ben segur que per ella fou una vivència molt personal i per tots nosaltres un reconeixement a la seva trajectòria i a la seva tasca, acte en què també es manifestaren vivències i vells en B i vells en V, en B baixa, records. A més, va capçalar obrir el llibre d'honor amb uns vots manuscrits datats i signats el mateix dia, és a dir, el 4 d'octubre, que també recupero i que donen una vegada més continuïtat a la seva categoria humana, vocació pedagògica i càrrega educativa. Veig que l'escola, en aquest cas l'institut, ha augmentat en riquesa i en mitjans i manté el seu prestigi i vol conservar-lo tot. Aquella manera de veure l'educació dels nois que en un ambient humil, materialment pobre, però ric en il·lusió i espiritualitat, nosaltres volguérem infondre-li. Que el centre manté seriosament els atributs de l'ordre, la netetat i polidesa, l'expressió de les realitzacions artístiques i el gust i la senzillesa per totes les manifestacions humanes i espirituals que nosaltres concebíem que havíem de configurar els ciutadans de la nostra terra. Faig vots avui per aquest pugueu portar endavant amb entusiasme la tasca d'aquest curs que comença i també perquè la convivència i l'amor entre tots vosaltres i la ciutat de Mataró siguin respectuosos i entranyables. I ja el quart episodi, com exdirector vaig participar en el llibre d'homenatge que es va fer l'any 2009 dedicat a l'institut. Arribem ja a la infanta Isabel, l'última etapa del seu llarg currículum i quines coses, casualitats de la vida, ella finalitzava la seva carrera professional i jo iniciava la meva. També ens ho explica ella mateixa amb la sinceritat que la caracteritzava. Amb el desig de tornar a Barcelona, després de 24 anys concursem als instituts de la Verneda, jo vaig a l'infanta Isabel d'Aragó i el meu marit a la càtedra de filosofia del Joan d'Àustria. Els edificis de la Verneda eren capaços per més d'un miler d'alumnes. Era una concepció d'escola diferent de la de l'Institut d'Escola del Parc, que jo enyorava, i també de la de Mataró. Aules, laboratoris, sales de reunió, d'esport, obrien possibilitats d'ensenyament per a molts escolars d'aquell barri populós d'on desapareixien les masies i cases de pagès. Seria una altra manera de fer la que em tocaria, però em resoldria massivament el problema escolar del poble. Era un recomeçament de la darrera etapa de la meva vida professional, l'intent de l'obra era tentador. En l'ensenyament de les ciències hauria de dominar el treball de laboratori sobre el del camp. Ben prest, mestres i deixebles enfilaren un ritme de vida i treball formatiu responsable. La confiança i l'amistat naixien i això ens feia superar els moments poc agradables, l'esperit abocat a totes les manifestacions. L'any 66 vaig haver d'acceptar la responsabilitat com a directora, vaig perdre el meu marit, que va morir d'accident, al carrer Diputació Cruïlla de Rambla Catalunya, un accident tonto, per un jove motorista, i ells el van disculpar dient tota la vida nosaltres bocats a l'ensenyament i a la vocació dels joves, hem tingut la mala sort que un jove ha atropellat l'Àlex. No? Em vaig refugiar en les activitats de l'escola, viure amb les noies tots els moments des de les 8 del matí a 2:15 de la nit, més de 12 hores. No? Moltes de les meves dèries artístiques, científiques i humanes vaig poder veure-les realitzades per damunt de lliçons, programes i normes oficials. Establirem classes voluntàries de català, època franquista. Instal·làrem un menjador, lloc de relació i convivència, un forn de ceràmica i en repartirem peces a tothom el dia de la meva jubilació. Donàrem molt de relleu a la formació musical, a les sortides i viatges, als actes esportius, es muntaren homenatges a figures i fets capdavanters del món de la història. Estic contenta, però, de com he viscut. I encara una pinzellada més d'aquesta seva darrera etapa, a la Verneda, davant del qual el 21 d'abril del 95 s'inaugurà un monument dedicat a l'Angeleta l'any 95. A l'Institut d'Infanta Isabel hi vaig anar i vaig haver de fer de directora. No en sé de burocràcia jo, no puc amb ella. Tots els oficis i papers me'ls redactava el meu home, que era l'institut del costat. Vaig viure èpoques molt dures, tots aquells problemes dels anys 60, els moviments de penenes i dels alumnes. Jo feia pintar a l'institut i ells volien enganxar cartell, costava mantenir-lo net. Es tracta quasi d'un autorretrat magnífic, personal i professional, al qual poca cosa més es pot afegir. En el meu cas, llegint i rellegint les darreres línies, descobreixo una vegada més una connexió absoluta entre els principis pedagògics de la institució Libre i l'Institut d'Escola. A més, subscric tot el que manifesta perquè, com ja he dit, vaig tenir la gran sort de compartir els seus darrers anys de docència amb els primers meus en un extraordinari i incipient rodatge que sempre l'agrairé de cap i de cor. Per tant, estic en condicions d'ampliar, matisar, testificar algunes de les seves afirmacions. La meva visió i experiència, efectivament, autoritzar i organitzar classes de llengua i literatura catalana, d'història de Catalunya, i si calia, ella mateixa feia unes sessions de cultura catalana, com a activitat extraescolar, sempre d'amagatotis, per tenir una caserna, encara avui existent, de la Policia Nacional davant de l'edifici de l'Institut.
Fins i tot em va proposar compartir aquesta activitat, malgrat aquells moments, darreries de la dècada dels anys 60 i espais, proximitat a un edifici policial, del risc. A més, i per descomptat, celebràvem la Diada de Sant Jordi amb roses, llibres i sardanes i moltes vegades també el Dia de la Mare Déu de Montserrat. Dono fet també de la seva manera tan acurada d'organitzar excursions, sortides i viatges d'alumnes sense oblidar cap detall. Fos per Catalunya, Ripoll, Delta de l'Ebre, Tarragona, La Garrotxa, Espanya, Andalusia, Castella i Llevant o estranger Itàlia. Elaborava uns carnets de ruta modèlics en el seu format i estructura, molt documentats, interessats en abundosa informació, des de la llista d'expedicionaris i professors acompanyants fins a cançons per cantar en l'autocar, passant per horaris i relació dels allotjaments. Vaig gaudir-ne i encara en gaudeixo consultant-los. Dues pensallades més d'aquesta faceta. En tots els viatges, fruit de la seva generositat, anés ella o no hi anés, pagava de la seva butxaca un berenar a tots els expedicionaris. També organitzava viatges única i exclusivament per al professorat. Recordo en aquest cas dues sortides que permeteren estrenyar encara més el lligam de companyonia, amistat i afecte entre el claustre de professors, una sortida per la Garrotxa i l'altra fins a Conca, previpats per Morella, Terol o Barracín. Al marge de tot això que ens ha dit, en primera persona no em puc estar d'al·ludir per demostrar alhora el tarannà discret, modest, fort, ferm i valent de la seva personalitat, una anècdota personal, permeteu-me aquesta llicència evocadora entranyable, i dos fets tràgics que vam viure, un de caire intern i l'altre exterior. L'anècdota personal. Amb el meu nomenament de funcionari publicat al BOE, em vaig presentar per prendre possessió com a flamant professor agregado de llengua espanyola, tot nerviós, encuriosit i il·lusionant, un dia de la primavera l'any 69 a l'institut i em trobo a consergeria una senyora ja gran, amb ulleres, monyo, cabells entre gris i canós, amb aspecte de persona servicial, atenta, planera, vestida amb senzillesa, amb tarannà franc, humil, molt allunyat del perfil de director de centre educatiu. I li pregunto per la directora i em contesta, soc jo mateixa. I tot seguit em demana qui era i quan li vaig dir el meu nom, el fill del professor de filosofia Joan Bastons Plana, íntim amic del meu marit, Alexandre Satorres, benvingut i des d'ara ja et compto com a fidel col·laborador en aquesta noble i encisadora tasca educativa. Les seves paraules i el seu tacte m'emocionaren i encara avui em commouen. El primer fet dramàtic. Fou una autèntica desgràcia que va colpejar tota la comunitat educativa. En el darrer dia del viatge, el dimecres sant, ja de tornada d'Itàlia, un alumne nocturn en creuar la carretera des del lloc que havia aparcat l'autobús fou atropellada mortalment a Sisteron, en territori francès. La directora, secundada per la resta personal, docent i no docent, volia fer capella ardent al centre i el permís governatiu taxatiu fou negatiu. Por coincidir con uno de los días festivos de Semana Santa en que los centros oficiales han de permanecer cerrados. I no es va poder instal·lar la capella ardent en l'any 70, temps de la dictadura franquista i del nacionalcatolicisme. Tota una tragèdia. El segon, el recordo perfectament, era el darrer dia lectiu del primer trimestre que celebraven, com manava la tradició, el dinar de Nadal del 73. Un professor tot neguitós, nerviós, tremolós, va entrar i tot barbotejant ens comunicar que havien assassinat a Madrid a primera hora del matí l'almirall Luis Carrero Blanco i per tant quedava suspès automàticament tota activitat acadèmica, lúdica i festiva. Ella, duta pel pragmatisme, va ordenar tancar totes les portes, fer poc soroll i cebrar l'àpat a porta tancada. Per acabar aquest protagonisme, encara un afegitó. Ben poques vegades, per no dir mai, anava al seu despatx oficial de direcció. En cinc anys mai l'havia vist jo en el seu despatx. Sí, pel contrari, sempre en una dependència que ella autodenominava Mercat Persa, perquè havia de tot, i passava més de 12 hores diàries al centre i molt d'elles en aquesta habitació xerrant amb professors o alumnes, ciclos tilant, textos, encara no havien arribat les fotocopiadores, fent trucades, despatxant amb nombres de l'equip directiu, tutors, corregint exercici, preparant classes o elaborant carnets de ruta. Deixant de banda aquests episodis viscuts personalment in situ, en directe, vull destacar encara un altre tret del seu tarannà professional. Va formar escola, va deixar deixebles, no solament de la seva especialitat, sinó de totes les matèries. Som munyols de 100, els docents, per exemple, ja que estem a Reus, de Reus, amb el risc d'equivocar-me, voldria esmentar dos noms concrets i d'altres perquè no m'han arribat, Ramon Oteo i Quim Manllafré, suposo que van ser alumnes de professors primer d'institut i després d'universitat, els tornets professors, i no docents que van rebre de tu a tu el somrestatge dintre de les aules i extramuros des de la seva amistat.
i conseqüència d'això va cercar sempre la complicitat i agermanament amb altres centres i institucions. Envia ara la memòria, la vinculació i l'agermanament amb l'Institut Milà i Fontanals a través del catedràtic de matemàtiques Joan Casulleres, des de l'activitat musical, exalumne de l'Institut Estudi i esdevingut col·lega després. Per cloure aquesta llarga referència a l'infanta i lligat de nou al seu nom amb la seva mare i la institució que porta el seu nom, també gran pedagoga, un testimoni actual molt recent, el d'una exalumna de l'infanta, actualment directora de l'Associació de Mestres Rosa Sensat. L'any 74 vaig arribar a l'Institut d'Infanta Isabel, la noia aquesta. La impressió de la grandesa de les instal·lacions de l'Institut va ser gran, però el que sempre he recordat amb més impacte va ser la primera visita al Laboratori de Ciències Naturals. Llavors no sabia qui era l'Angeleta Ferrer, ni que feia poc que s'havia jubilat. Però ara que sé de qui parlo, us asseguro que la seva empremta i el seu ben present i era ben present i ben viu. Les vitrines ben ordenades amb tot de material, amb microscopis, les col·leccions de pedres i minerals, les plantes que ocupaven l'estança i els dibuixos, a punts del natural que decoraven les parets. Es respirava d'una banda la sensibilitat i la vell i de l'altra el rigor científic. Més enllà de la direcció, va seguir col·laborant amb la Societat de Mestres de Rosa Sensat. Llavors bé, la jubilació el 30 de setembre de l'any 74, li vam retre un homenatge al restaurant La Rotonda de Barcelona, més de 400 assistents. Es va editar un llibre a l'Infanta Isabel, a Barcelona, llavors posteriorment un homenatge al Parc de la Ciutadella, medalla de Sant Jordi l'any 82, a Lleida, respectivament, dos homenatges diferents que podeu trobar en l'Avui. En el periódico ella diu: me jubilaron, pero desde ese día no paro. Ahora, con la recuperación de muchas cosas, me buscan para que explique cómo era todo el Instituto Escola. Ho fa, per exemple, a La Vanguardia, a una Nadala de l'any 82, a l'Avui. Jo la visitava a primera casa seva, al carrer Consell de Cent, i després ja una residència al passatge de Concepció. Traspàs, ara justament la matinada del 30 de novembre del 32, avui fa per tant 25 anys de la seva mort, foren molts els escrits a la premsa diària amb signatures diverses i conegudes, el periodista Joan Barril, Marta Mata, l'historiador Culla, Jordi Maragall i precisament el nou diari de Reus, que també lamento que desaparegués, jo escrivia en l'edició del 4 de desembre aquestes ratlles entre altres. Endut per sentiments d'amistat familiar i personal, no fa encara dos mesos la vaig anar a visitar a la residència on vivia des de feia temps i encara vam parlar del seu marit, la Sansa Torres, íntim amic del meu pare, que a la vegada havia estat professor de l'Institut de Reus, d'amics comuns de diverses generacions, Antoni Pla, Joaquim Saura, Ramon Oteo, de l'Institut Infanta, on vam coincidir els anys 70, i de moltes altres qüestions d'ensenyament de política i d'economia. Vaig sortir amb la imatge de l'Angeleta de sempre i res no em feia presagiar que ben aviat arribaria el seu traspàs. La mort quasi l'ha sorprès silenciosament i discreta com ha estat la seva vida. Vaig acabant ja. Ara ja només em queda el record i l'agraïment. Amb la seva senzillesa, amb la seva tendresa de mare de tots, amb la seva vocació apassionada per l'educació i l'ensenyament, amb el seu alt grau de professionalitat, ha aconseguit que les seves interessants i amenes classes de ciències naturals hagin quedat superades per una lliçó molt més fecunda i enriquidora, la d'amor i ciència, que ultrapassa els límits dels plans d'estudi de torn i la competència de tot especialista en la matèria. La seva última, en el doble sentit de darrere i transcendent lliçó, ha estat la seva humanitat, la seva capacitat de treball, la seva fidelitat a un país, la seva comprensió, la seva voluntat de formar homes i dones en la responsabilitat i en la llibertat en moments històrics ben difícils. In memoriam, l'any 93 es va fer un homenatge institucional a Palau de la Generalitat, l'any 95 es va inaugurar un monument en forma de bust en la cruïlla dels dos instituts, Infanta Isabel i Joan d'Àustria, que encara hi és, amb assistència del que era en aquell moment conseller d'Educació, Josep Maria Pujals, i regidora del Joan de Barcelona, Marta Mata. I després, bé, a manera de síntesi i de conclusió oberta, a banda d'aquesta trajectòria, sempre al servei dels joves i del país, vull assenyalar encara altres aspectes o trets de la seva personalitat, alguns ja esmentats: alçada de mires, catalanitat absoluta, do de la ubiquitat, empenta juvenívola, entusiasme i passió per la natura, fermesa de les conviccions, fidelitat al país, a la seva llengua, a la seva cultura i a la seva gent, generositat il·limitada, grandesa d'esperit i de cor, habilitat per atraure l'alumnat, modèstia professional, sensibilitat humana. Ho resumeixo tot plegat en el darrer paràgraf que vaig redactar també per un article publicat a Serador amb motiu del seu traspàs.
Docent amb més de 50 anys, va ser especialista sobretot en l'art d'inculcar els valors humans i humanitzar la relació docència-discència. Per tant, per damunt de la seva competència científica, de la seva obra, dels seus llibres, Ciències Naturals, Natura, de les seves beques, Beques Satorres, de les seves classes de llengua i cultura catalanes, anys 60 i davant d'una caserna, i fins i tot del seu testimoniatge, ha deixat impartida una lliçó en lletres majúscules que no finirà mai. Una vocació docent exemplar, una professionalitat exquisida i una humanitat envejable. Els que hem quedat, docents i no docents, ens pertoca aprendre-la, assimilar-la, transmetre-la i preservar-la o simplement recordar-la tot sovint, segons els casos, com a brasa guspira viva. Gran persona, gran pedagoga, gran mestra, gran professora, gran científica, gran catedràtica, gran dona, gran humanista. En definitiva, com vaig escriure també a Serrador, les diferents situacions professionals o destinats poc importen en el seu cas. La seva voluntat de servei a una causa noble i la fidelitat a un país ultrapassaven amb escreix la realitat concreta del lloc de treball o els imperatius de l'administració. Àngels Ferrer feu de la docència una passió excepcional i l'eix fonamental del seu tarannà i del seu viure. Àngels Ferrer, com a persona, com a dona, s'identifica i es fon amb Àngels Ferrer, educadora i humanista. Per altra banda, a més, els seus principis pedagògics, i gosaria també vitals, biològics, foren i formen quasi una manera de decàleg. Un, l'amor i la ciència, estimació per un país, per uns alumnes i pel mateix exercici de la docència. Dos, la insistència molt més en la formació i educació dels joves que no pas en la informació o la instrucció. Tres, el desig de fer homes i dones de futur lliures, responsables i respectuosos, malgrat les circumstàncies de cada moment adverses o favorables. Quatre, el desig de formar més que informar, de fer pensar més que memoritzar. Cinc, el desig d'humanitzar la relació docència-discència. Sis, la conversió de qualsevol lliçó de natural en una lliçó de vida, on el deixeble era membre actiu amb els seus sentits ben oberts i on res no li era estrany, des del microscopi, el dibuix, el linòleum, a la música, a la poesia i a la recerca del medi. 7. Portadora d'una immens càrrega humana des d'un magisteri humanitzador esdevingut missatge de vida. 8. Sensibilització per conèixer i estimar la natura i l'art, més que transmetre coneixements. El fil d'aquesta concepció global de la docència i del saber, permeteu-me una vegada més que al·ludeixi a l'article que li vaig dedicar a motiu de la seva jubilació, inclòs en el llibre editat per l'Infanta Isabel. Portava per títol El Canigó, lliçó d'història natural, molt adient a la persona a la qual anava destinat. Acabava amb el paràgraf següent. Naturalesa i art ens donen la mà al poema. Món natural, naturalesa, paisatge, fauna, flora, geologia, història natural, ciències naturals, per un costat, i el món artístic, estètic, gramàtic, estilístic, art, literatura, per un altre. Ho podem extrapolar i aplicar a l'Angeleta, de forma geomètrica, gràfica. S'agermanen en un triangle equilàter de costats permutables intercanviables, magníficament naturalesa, art i docència. Per ella fa un total global, indivisible, impossible de trencar. Novè, transformació de la docència, tasca noble i bonica, i la natura en un art també bonic, bell, admirable i apassionat. I deu, tots tres eixos, tots tres costats transcendits per una càrrega profunda, íntima d'humanitat i d'humanisme, de senzillesa, humilitat i bonomia, de finor d'esprit. Per tant, gràcies, Angeleta, ara, en el 25 aniversari del vostre traspàs, i sempre per la vostra lliçó d'humanitat i humanisme, pel teu testament, pel teu llegat, que tot se sintetitza en una de les seves múltiples reflexions. He sabut mantenir, paraules d'ella, he sabut mantenir sempre l'esperit del mestre que portava a dins i he procurat fer l'escola i les lliçons el més vives possible, i que sempre el camp i el laboratori fossin el nostre lloc d'actuació. He procurat despertar en els infants l'interès per la bellesa del món, per descobrir els secrets de la natura, els seus fenòmens, acostar-nos a la ciència i a conèixer i estimar entranyablement Catalunya. De tot plegat, em dono a fer personalment, va ser per mi i, òbviament, per molta gent, un plaer conèixer-la, haver fet el meu rodatge professional amb ella, l'haver-la tractat com a companya de claustre, com a col·lega, com a catedràtica de Ciències Naturals, com a directora, com a consellera, com a amiga i, sobretot, com a mare acadèmica. En definitiva, tot un privilegi, com ho és avui, ara i aquí, des d'aquesta tribuna, haver-li dedicat una estona, haver-li retut un merescut homenatge pòstum, senzill, però molt profund i emotiu, sincer i evocador, en aquest prestigiós i acollidor centre de lectura de Reus, del qual el meu pare em feia elogis, de quan ell va estar professor de filosofia en temps de la República, i ben segur que ella va sobentejar pels anys 40 i 60 i 50. Perdó, pels anys 40 i 50. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Carles. Aquest ha estat un, realment el retrat, un retrat detallista, precís, acolorit, acolorit sobretot per la passió i sobretot per aquesta proximitat de personal entre el Carles Bastons i l'Angeleta Ferrer. Això es nota quan, quan hom ha pogut experimentar una personalitat de tan a prop, indefectiblement surten biografies d'aquesta mena. Per tant, un privilegi haver-te tingut aquí per parlar-nos d'ella. El valor també que té homenatjar una gran mestra, penso que és posar en valor d'una forma expressa, manifesta, el valor que té l'ofici de mestre, l'ofici de professor, ni més ni menys que formar ciutadans. Per tant, els professors, els mestres, n'hi ha diversos aquí en aquesta sala, són forjadors de present, però sobretot forjadors de futur. I malgrat l'entorn, el context polític en què va viure i va ensenyar Angeleta Ferrer, després d'aquesta depuració, perquè això em volia preguntar, Carles, tu has pogut consultar l'expedient de depuració de l'Angeleta? L'expedient de depuració. No, no, sé que algun... per exemple, bueno, he intentat fer una mica, però recordo el meu pare, alguns instituts han donat tot l'expedient acadèmic a l'Arxiu Nacional de Sant Cugat, no sé si per exemple el d'arreu, de l'Institut actualment Vilaseca, no sé si encara el conserva o també l'ha donat a l'Arxiu Provincial, de Mataró tampoc sé res, i de l'Infanta tampoc. Però no, em referia a l'expedient de depuració, és a dir, després de la guerra, per imperatiu legal, Franco va depurar tot el cos de professors i tots havien, tenien el, informat, és a dir, havien de renunciar i confirmar certes diguem, fidelitats als nous principis. I no sé, seria interessant de veure en aquest expedient què se li atribuïa a l'Angeleta Ferrer condemnar-la, diguem-ho així entre cometes, a estar a 100 quilòmetres de la seva ciutat, perquè aquesta era d'una de les penes més dures que es feien als professors. N'hi havia d'altres encara més greus, que era absolutament negar-los-hi la càtedra o negar-los-hi la plaça de professorat. Això va passar amb una reusenca que també hem treballat. La Magda Folk, per exemple, és un cas que, també, com que he treballat fa poc, jo vaig poder veure el seu expedient de depuració i la condemnava simplement: vostè no donarà mai més classes en un institut ni en un centre oficial. Aquesta era la pena màxima. Al·ludien al perquè l'està afiliada a un sindicat de professorat, el FETE, i altres activitats, direm, durant la Guerra Civil. Per tant, hi havia les causes de depuració. Sí, sí. Bé, només ser professora a l'Institut d'Escola durant la República ja es devia considerar una falta molt greu com en proporció al càstig. Deia que en aquest context advers en què ella va fer el seu mestratge, i jo precisament fa pocs dies vaig parlar amb una persona present aquí com a exalumna i li vaig preguntar en quina llengua feia les classes. Deia: en català. La Neu Segrià em deia: en català. Clar, no era pas lo normatiu, lo normal, lo legislat en aquest moment. Per tant, jo m'imagino una pedagoga, una mestra, una professora
que devia considerar que aquell espai, l'espai de la seva aula, era absolutament el seu espai de llibertat absoluta, era la seva petita república on podia actuar i ensenyar segons els seus principis pedagògics. Per tant, bé, jo penso que és un privilegi dels professors, dels mestres, de tenir aquell espai propi de llibertat més enllà de l'entorn. Això és el que vaig pensar arran d'aquesta pregunta que li vaig fer. Ella se sentia absolutament lliure en aquell espai amb els seus alumnes. No, dic, seria molt interessant, si aquí hi ha docents en actiu, que els nanos de segon de batxillerat fessin treballs precisament de recerca aquest, sobre professorat, exiliat, depurat. L'Angelata va ser una d'elles, l'Antoni Pla, que va anar a Figueres i Figueres va venir aquí, el mateix meu pare també el van enviar a Figueres. En fi, seria interessant estudiar tots aquests professors, inclús no solament dels depurats, sinó dels grans professors que hi ha hagut de mestres, de professors de secundària i professors universitaris, fer una col·lecció de grans mestres, de grans figures del món de l'ensenyament i recordar prèviament aquesta espècie de patrimoni de poder parlar de la llibertat de càtedra, no? Vull dir, la llibertat d'expressió, m'has posat ara en un apur, forçar la memòria. Jo diria, perquè em risc d'equivocar-me, que les classes ella, en l'Infanta Isabel, les feia en castellà, diria, no sé, no em vull comprometre, perquè com a contrarrestar-ho, feia les classes de català d'una manera furtiva, d'una manera d'horari extraescolar. No, i els claustres, que ella presidia com a directora, no ho recordo, sincerament, el que sí que recordo que ens feia anar un dia abans. En comptes de l'1 de setembre ens feia anar el 30 o el 31 d'agost ja perquè se'ns pogués engegar els exàmens de setembre i tot el curs en marxa. Això sí que ho recordo, que tot ens restava un dia de vacances. No? Però això de la llengua, la veritat, no, ja preguntaré, perquè tinc amics encara de l'Infanta, ja ho preguntaré, que la veritat no sabria què contestar, no? Però sí que puc insistir molt, que feia les classes de cultura catalana i d'una a dues, o de 2 a 3, o de 6 a 7, i que ella estava pràcticament 12 hores a l'institut. Això sí. Bé, algú té alguna pregunta, alguna aportació? Això segur que hi ha algú que pot aportar alguna dada, alguna anècdota, alguna experiència, alguna vivència al voltant de l'Angeleta. El Carles i jo mateixa us ho agrairem moltíssim perquè afegiríem una peça més en aquesta biografia que per suposat sempre està oberta, amb llibertat, sisplau. Penseu que, esclar, l'època franquista no deixava de ser funcionària, no? I tenia amistats que els inspectors tots eren d'una mateixa línia i per tant potser li suggerien que fes les classes en castellà per evitar males majores, no ho sé, però sé que tenia una molt bona xarxa i, per exemple, una de les seves alumnes a l'Infanta és la popular Pilar Rahola, que va estudiar i era la fillola de l'Angelata Ferrer, i mireu fins on ha arribat la Pilar Rahola, no? Jo sé que, en fi, vull dir, són coses que uns recorden i altres no, i potser aquí també hi ha testimonis que poden aportar també experiència, com això que he citat, aquelles dues coses aquí de l'Institut de Reus, que no estan escrites en el llibre i per no allargar, doncs les podeu trobar, no? La del Conill i la Cinnamon, i si hi ha altres anècdotes jo he encantat de la vida de sentir-les i d'incorporar-les si haig de fer alguna altra xerrada o a Mataró o a la Infanta Isabel o a la Rosa de Sensat o allò que en sigui, tot el que sigui informació ben rebuda sigui. Una cosa curiosa és que aquella que heu dit que no li agradaven els exàmens, però els havia de fer, havia de justificar-ho, i els exàmens els fèiem en una taula amb els llibres damunt de la taula. O sigui, deia que ella tenia confiança amb els seus alumnes i que, per tant, els llibres podien ser damunt de la taula que els seus alumnes no copiarien. Marxava de classe, ens deixava sols i no volia saber res de res. I la classe la feia en català, encara que els textos eren en castellà i, per tant, moltes coses també es deien en castellà. Està en aquell llibre que potser el coneixeu, no? El primer centenari de l'Institut d'Ensenyament Mitjà de Reus, que està, hi ha un article d'ella, i llavors hi ha diferents articles, i ara buscava jo la fotocòpia de la fulla de serveis que vaig trobar en el Verdaguer, i per això el temps fos de la Guerra Civil sé que va estar el Verdaguer i el Milà i Fontanals amb aquest llenguatge tan,
tant oficialista, tant legalista, de dir primer no pots anar al Milà i després vaig al Verdaguer, no? En fi, hi ha molta bibliografia sobre ella, no? Mireu-la, Angeleta Ferrer, Sensat, el perfil autogràfic on tens molta informació, i això motiu de la inauguració del bust en l'Infanta Isabel, no? L'any 21 d'abril de l'any 95. Treballa sobre l'Institut d'Escola i... Ah, perdó. Sí. A veure, jo la vaig tenir a l'institut i anàvem, fèiem moltes experiències, anàvem a veure els ametllers, ho dibuixàvem, ens feia portar una sardina a la classe, l'obríem, anàvem sovint al laboratori i al museu, sí, al museu, i llavors allà recordo una anècdota, quan va ser el centenari de l'institut, ella ja no era professora a Reus, però va venir i vam anar a veure el museu, i quan va veure el tigre va dir així espontàniament, tant com ella era, oh, mira, el felí, m'ha conegut! Va dir això. Després la vaig tindre també el primer curs de la inauguració, la fundació de l'Escola de Mestres Rosa Sensat, que la dirigia la Marta Mata. Jo vaig ser una de les 14 alumnes, érem 13 noies, 13 i un noi, de la primera Escola de Mestres Rosa Sensat, que va ser tot un curs d'hivern. I ella també ens venia a donar classes, la didàctica de les naturals. Va ser excel·lent. Ens va donar la primera lliçó que va donar, va ser la lliçó de la poma. Va obrir una poma, totes ho recordem, tot això. Després, amb la família, la meva mare, eren companyes de l'institut, van ser molts anys companyes, i doncs venia a casa sovint a dinar, i teníem molta relació familiar i ens estimàvem moltíssim. A veure... jo l'he tingut fins al preuniversitari i era extraordinària. Recordo que quan, per exemple, fèiem preuniversitari, doncs un dia com anàvem al matadero, agafava un ull d'allí, després a la classe el disseccionàvem, el dibuixàvem, i així totes les coses. I també tinc un grandíssim record d'ella. Jo no vull estar-me també de fer una pregunta. Heu parlat de l'experiència, que deu ser una, dintre de la professió docent, que se't mori un alumne, ha de ser un fet molt dur, i una personalitat tan implicada amb la seva afenya, com va viure aquesta experiència d'aquesta mort en un viatge per accident? Perquè, clar, una cosa és una mort natural. I com ho va superar, dius? Va patir molt, perquè inclús l'inspector de torn a la una de la matinada va haver d'anar a comunicar als pares que havien mort la seva filla, no? Era l'última nit i pràcticament no vam dir res als alumnes perquè aquella nit no s'esvalutés i no comencin a plorar, plorar, plorar i envair de llàgrimes a l'hotel. I a l'arribar a la plaça Catalunya a Barcelona tots els pares estaven tristos i els nois, però què passa si hem arribat i hem passat un viatge extraordinari? Els pares sabien ja de la mort, que potser l'Angeleta també s'havia cuidat de transmetre-ho, i els alumnes no ho sabien perquè no van voler dir res aquella nit perquè evitar doncs, que el viatge tothom plorés de sis, no? I va ser un cop molt dur per ella, com també em consta que va ser molt dur la mort del seu marit, no? D'aquest accident tonto allà a la Rambla Catalunya. Però ella tenia també una qualitat, l'enteresa, la fe, no solament religiosa, sinó la fe en la docència, la fe en els joves, i ho va superar, no? Vull dir, va ser un cop molt fort perquè, bueno, vull dir, i tot el professorat igual, i no cal dir els alumnes, no? I sobretot això, que et neguin a fer una capella ardent, perquè també molt fort, no? I ella, doncs, era l'any 70-71, li quedaven 2 o 3 anys de vida activa, i em sembla que l'any següent va organitzar una altra vegada el viatge tranquil·la, bueno, tranquil·lament no, però vull prendre doncs, algunes mesures, però en fi, va ser un cop molt dur d'una noia de 22-23 anys que era precisament la que portava la farmaciola de l'autocar, no? Era l'encarregada de si hi havia alguna coseta i va voler creuar la carretera, la van portar en ambulància a Marsella i a mig camí ja no va aguantar i em van comunicar que havia mort i no recordo si, em sembla que l'Angeleta era dels viatges que ja hi anava. Com també recordo que
també va superar un altre hàndicap, que es va trencar la cama fent fotos no sé on, i també amb la cama enguixada doncs, va continuar anant a l'institut. Sembla que jo ja hi era i em va dir: Carles, passa per casa, em recolliràs i m'acompanyaràs i tal, però estava al peu del canó malgrat la cama enguixada de l'any 70-71, que va ser una caiguda tonta. Una gran enteresa, una gran fortalesa anímica, física, bueno, tampoc va morir als 88 anys, no? I va estar del 74 al 92, doncs 15 o 18 anys jubilada, amb molta activitat, se l'anava a veure a casa seva, els últims temps va estar en una residència i a poc es va anar apagant, però bueno, sempre tenia en boca ella els principis fonamentals del doctor Estalella, de la seva mare, i que l'educació en l'escala de valors és el més important, i tenia una gran xarxa de companys i amics, no? El Soler Sabarís de Geologia, alguns inspectors que no eren tan afins a la causa, sempre parlava de gent de tota escola i ella sempre posava com a punt de referència, no? I persones, el Jordi Maragall, la Marta Mata, gent bueno, que després han ocupat càrrecs importants de responsabilitat en la societat catalana. I una persona de tracte molt, molt afable, i l'anem tot això. Jo el vaig prendre per la celadora quan vaig arribar a l'institut. No sóc jo la directora, dic, encantat. Però humil, senzilla, planera, qualsevol hora disposada a parlar de tot, era de ciència natural, però té una visió global, humanística de tot, feia uns canets de ruta dibuixant el millor Dante per si es anava a Florència, posar cançons, dibuixar doncs, el Sant Pare de Ton també perquè demanava sempre una audiència a Roma. Vull dir, ell es cuidava i sabia dibuixar, sabia explicar, sabia cantar, sabia fer música, sabia fer poesia, de tot, organitzava també premis literaris de poesia per estimular la creació literària. En fi, clar, en una hora no ho puc dir tot, però vull dir, una persona d'una constel·lació astronòmica extraordinària. No? Vull dir, tant de bo que haguessin moltes Angeletes Ferrer avui en dia en el sistema educatiu, i no solament en el sistema educatiu, sinó en la societat d'avui, que segurament les coses anirien millor per altres camins. Molt bé, penso que és la millor, la cirera que ha posat a fi aquesta conferència, aquestes paraules darreres, espontànies, sortides d'aquest coneixement, d'aquest gran personatge. Moltes gràcies, ho deixem aquí. Fins una altra.